Estàs al bus en hora punta. Un tio se t'atraca massa, enveix el teu espai i notes com pren contacte amb tu, amb el seu cos. Que el bus estigui ple no és una excusa per anar fregant-se ni ficar mà. Aquests comportaments impliquen assetjament físic. Això és una forma de violència sexual i és intolerable. Si no t'han demanat permís ni tu l'has donat, ningú no pot envair el teu espai ni tocar-te. Són comportaments que es consideren legítimament denunciables. No callem si observem o patim una conducta d'aquest tipus. No i punt. Palma lliure d'agressions sexistes i sexuals.